El Cucho Cambiaso. Jugando otra vez para Heinze. Vendrá el pelotazo de Gabriel. La viene bajando. Se ahuecó bien Tevez. Está habilitado Messi. Acá está Messi. A colocar. ¡Qué golazo! ¡Messi! ¡Golazo! ¡Gol! La salida de Aranzubía y he perdido la cuenta de partidos. Entonces son 17 los partidos consecutivos en los que Leo Messi ha marcado gol. Ni más ni menos. Toda la acción, toda la secuencia con la acción de Iniesta, Messi, Alexis, Messi. Y ese gran gol que ha marcado el Argentina. Ja cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, Messi, immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 increïble, increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això. Increïble. Espectacular. Increïble. El que li faltava a Messi perquè el comparin amb Maradona, perquè aquest gol s'assembla al del Mundial del 86. Espectacular. Però espectacular, espectacular. Jo l'estic veient repetit, ja és la tercera vegada que ho veig. Primer se'n va de 2 jugadors, després de 4 més, encara el porter també se'n va, després un altre intenta sota els pals arribar, però no pot perquè ell li aixeca la pilota per sobre. Tot això ho fa en 12 segons, arrenca a camp del Barça i realment, com dieu, s'assembla moltíssim al gol de Maradona al Mundial. 4 jugadors de mig camp, el porter, un defensa sense angle, xuta a porteria, rep la pilota a camp propi, es treu 2 homes de sobre, creua 50 metres, creua una pilota sobre la rea de fons gairebé sense angle, un gol de número 1 mundial de tots els temps.